també és una altra escena que no surt de l'obra, potser per poc comercial, es parlàvem, derivem amb com volem ser enterrats. Vostès saben que és una cita que tenen, eh? No sé si s'havien enterat, però la gent s'acostuma a morir, encara que el senyor Ponset digui que això no és científic, es veu que va palmant la gent. Eh? Mentre es troben la fórmula, anem palmant, i llavors doncs, estava explicant una mena d'enterraments, perquè jo, ja els hi comunico, si vostès tenen l'amabilitat d'assistir al meu, algú quedarà, no? Poden tenir aquest detall, doncs jo m'agradaria fer un vídeo i, per exemple, un rotllo com els estic fotent ara, doncs ja que puguin veure'l, eh? I després també els dic que tindran un whisky pagat tots, eh? Un whisky d'Escòcia i ja podrem celebrar la meva mort. El senyor Sisa, doncs, ho té enfocat d'altra manera, però és un altre capítol que podran disfrutar. Clar, fer una obra de teatre que comença un tio parlant que va al notari i després que l'enterren, i després que expliquen per què feia cap allà, és per provocar un suïcidi col·lectiu a Catalunya, a la nostra terra. I llavors aquestes dos capítols al teatre no hi són, però hi són aquí. Hi veuran alguns canvis. No sé.